Hola, soc la Joana i avui parlarem sobre el reconeixement facial. El reconeixement facial és un concepte que no és nou. Després de tot, reconèixer algú per la cara no és una idea tan boja. Sense anar gaire lluny, els cartells de "Es busca viu o mort" a les pel·lícules de l'Oest en són un bon exemple. La història era: algú fa alguna cosa dolenta, se'l fa un retrat, s'imprimeixen els cartells, algú troba algú semblant, li lliura el xec, se li paga i se'n va amb el seu cavall. Què passava si eres innocent i et semblaves a algun cartell? Probablement acabaries mort. Per sort no és el 1850 i els xerris d'avui tenen una declaració de drets humans que han de respectar. Ara hem substituït els cartells per càmeres, capaces de reconèixer i comprovar automàticament si les persones que capten són criminals o no. Però, què passa si ets innocent i la intel·ligència artificial t'identifica com a sospitós? Probablement no vindrà a matar-te un pistoler, però haver d'anar a la comissaria per parlar d'alguna cosa il·legal que no has fet està lluny de ser un planazo, oi? Ja. El gran canvi que suposa el reconeixement facial és la vulneració del dret bàsic de presumpció d'innocència, ja que tots seríem sospitosos de base. I de moment, la intel·ligència artificial aplicada al reconeixement facial comet errors. Per simplificar-ho, diguem que aquesta tecnologia funciona bé si ets un home blanc, però funciona regulint-se si ets una dona de pell fosca. El problema real d'aquesta tecnologia és el concepte de vigilància massiva. Segurament comprar el pau passejar no hauria de ser un problema per a ningú, d'acord, però el problema ve quan definim millor què és il·legal i què no. És il·legal estimar a algú del teu mateix sexe, fer-li un petó, anar a una manifestació, queixar-te del govern. Ahir ho era, avui no ho és, demà qui ho sap. Per això demanem la prohibició del reconeixement facial a l'espai públic. No volem ser sospitoses per la cara i el moment de parar-ho és ara.